èxit i consolidació de les terceres jornades gastronòmiques que tot just han acabat. Segons els organitzadors, s'han elaborat gairebé 4.000 menús. Els 19 restaurants que han participat, on el Pota Blava i la Carxofa Prat, han estat les protagonistes. Ha estat una activitat molt positiva per la ciutat en general, perquè des de la promoció econòmica el que intentem és amb el teixit econòmic de la ciutat intentar, doncs, al marge del més estratègic relacionat amb el dia a dia i amb els temes d'ocupació, que són els que ens preocupen molt, també és obvi que tenim una secció, la de turisme, que ens interessa molt promocionar, que interessa posar-la en valor, i que el que intentem fer és aprofitar els recursos que tenim al nostre territori, fer del nostre territori un territori de referència. La veritat que molt satisfets. Jo tenia molt clar que aquest any era la consolidació o la no consolidació, és a dir, que o sortia molt bé o sortia bé i, bueno, seria molt difícil, pues, engegar més el projecte, no? Els dos primers anys, la veritat que van quedar molt contents, però aquest en particular ha sigut, la veritat, que la consolidació total. Unes jornades gastronòmiques que han comptat amb el suport també del Centre Cívic Sant Jordi i Ribera Baixa, amb el concurs de microreceptes, la projecció de diversos documentals i l'exposició col·lectiva Gastronomia de Cresi.